Hola, bon dia a totes i a tots. Bé, avui estem aquí per a presentar el que és la tercera edició dels pressupostos participatius de Benicarló corresponents a l'any 2019. Avui m'acompanya Andrea Escrivà, que ve per part de l'Institut Mediterrani per al Desenvolupament Sostenible, resumidament, IMEDES. Gràcies per vindre i acompanyar-me en este dia perquè tenim canvis en el que és parts estructurals del procés participatiu i jo crec que està bé que poguéssim explicar bé perquè la gent no es confonga, perquè com sabeu cada any intentem donar un pas més endavant per a que el procés participatiu, els pressupostos participatius s'establisquen ja regladament, que és el que volem en un futur, en un procés únic, i per això tenim que estudiar totes les possibilitats i totes les formes i la reacció, sobretot, de la ciutadania de Benicarló. Per tant, aquest tipus de processos estan contínuament en avaluació i contínuament no dir en pràctica, perquè potser sigui una paraula molt com que no sabem el que fem, però no és així. Nosaltres el que estem fent és executem un tipus de procés participatiu, avaluem aquest tipus de procés participatiu i després estudiem els resultats de cara que a l'any següent, a l'edició següent, se puga millorar o se puga adaptar més encara a les necessitats dels benicarlandos i benicarlandes. Però bé, els pressupostos participatius, dins de tota la maquinària que és la cultura participativa o l'educació en la participació, és un mecanisme més. És a dir, no ens centrem en que tota la participació és uns pressupostos participatius, però sí que hem de dir que els pressupostos participatius són part important. Per què? Perquè directament els ciutadans i ciutadanes de Benicarló estan escollint quins projectes volen per al seu municipi, dins de, com ja sabeu, un fons de contingència que enguany continua sent de 120.000 euros. Per tant, és un procés de decisió prou important, que ha d'estar ben estructurat i que ha de marcar-se, no? Per dir-ho així. Però bé, és un procés també en el que, com ja veureu i com ha estat des de fa 2 anys, la part política no està, és a dir, això que queda molt clar, perquè de vegades pensem que un procés participatiu és que tenen mano los políticos. No. Tenen mà els tècnics, que són els que avalen i donen viabilitat a aquests projectes. Així que és molt important tindre clar que un procés de pressupostos participatius és totalment ciutadà i tècnic, perquè si no, no podríem dur a terme aquests tipus de projectes. Imagineu-vos una farola de color rosa, per exemple. Doncs bé, intentem que... Sí que he de dir sobre aquest aspecte, sobre el matís que he fet de la farola rosa, és que en els 2 anys que portem fent pressupostos participatius, totes les propostes que han entrat han tingut trellat i han sigut projectes molt, molt interessants, que inclús alguns que no han passat la fase de votació s'han dut a terme des d'àrees que els ha paregut interessant, evidentment, com és el curs de llengua de signes. El curs de llengua de signes a la regidoria de joventut ja portem 2 anys, enguany d'aquí un mes se tornarà a fer la segona edició i a més ampliem al nivell 2. Vull dir que ens fixem que els pressupostos participatius sí tenen una votació, tenen un consell o unes taules de treball que han sigut durant 2 anys les que han treballat en les propostes, en projectes, i sinó que va més enllà. Però bé, continuem parlant una miqueta i què passa en els pressupostos participatius? Nosaltres presentem una proposta, la ciutadania presenta una proposta, la ciutadania vota una proposta i la ciutadania escolleix quins són els projectes que volen que se realitzen en Benicarló. Però bé, recordem també que els pressupostos participatius tenen una part molt important que és la transversalitat. És a dir, la participació ciutadana en un ajuntament no només se fixa en les accions que du a terme una pròpia àrea, la de participació en aquest cas, sinó que també estableix com una mena de treball en xarxa entre diferents departaments que són els que també donen una mica de suport a poder executar aquests projectes i que són els responsables de l'execució d'aquests projectes. Així que nosaltres continuem treballant en totes les àrees en aquesta transversalitat dels pressupostos i processos participatius i donar les gràcies a totes les àrees, com no, i als seus tècnics i regidors, que són els que col·laboren i ens ajuden per tirar endavant aquest projecte que és de totes i tots. Bé, IMEDES també que ens acompanya avui formen part de lo que és
han treballat, en el que és l'estratègia EDUSI. Per tant, compto en una empresa que té experiència en temes de participació ciutadana, desenvolupament local, etc., que ja ens explicarà una miqueta ella més endavant. Així que puc estar més tranquil·la de que tindrem un procés definit, controlat i fiscalitzat, que li dic jo sempre, com ens fan els expedients dels ajuntaments. Però bé, abans de passar a ella, vull recordar els objectius dels pressupostos participatius. Evidentment, l'objectiu principal és implicar la ciutadania de Benicarló en un procés de decisió, en aquest cas, de decisió de part econòmica, d'una part xicoteta del pressupost municipal, com a objectiu principal, però després n'hi ha diversos objectius específics que serien el verdader contingut o la verdadera essència d'un procés de participació, com en aquest cas els pressupostos. Per una part, fomentar la participació a través d'un procés inclusiu que arriba a tota la ciutadania, no? I ara us explicarem perquè com a novetat tenim la inclusió dins del procés d'òrgans de participació importants que ja existeixen a Benicarló, com són els consells sectorials. Després també coneixem de primera mà les necessitats d'una població, no? De vegades pensem que podem veure en els nostres ulls què és el que necessita un poble. Sí, podem, però qui millor que la pròpia ciutadania per a dir-nos què és el que necessita i quin model de ciutat volen, no? Això a nosaltres també ens guia una miqueta per poder saber les necessitats d'un poble. Però és que també afavorim un debat, no? Molta gent pot pensar que a lo millor ens costa participar en un procés participatiu. Sí, ens costa. Però nosaltres tenim que lluitar per a poder avançar en aquest aspecte i continuar donant aquestes ferramentes a la ciutadania per a no tancar-les, perquè no de res serveix de que si la ciutadania no s'implica, potser és perquè tenim que vendre d'una altra manera la participació o explicar d'una altra manera quins són els objectius de la participació. I jo crec que això és una fita molt important. I després, evidentment, el que he comentat abans, planifiquem una part de la despesa municipal segons les prioritats i propostes de la ciutadania. En quant a les fites d'aquest nou procés, les comentaré molt breument, així després Andrea podrà explicar més contingut sobre aquestes parts. Tenim, a grosso modo, la presentació de propostes, que començaria a partir de demà, si tot va bé. Recordem, una cosa que vull dir abans de res d'aquestes fites és la pàgina web de participació ciutadana. Recordem que la pàgina també va evolucionant i va adaptant-se a les necessitats de cada un dels diferents processos que desenvolupem, no? Per què ho comente? Perquè, com ja vaig dir l'any passat, teniu una direcció de correu electrònic baix de la pàgina web en la que qualsevol dubte, error o qualsevol cosa que trobi la ciutadania ens ho pot fer arribar. Vos torno a recordar que cada any canvia i, per tant, cada any podem trobar diferents matisos o diferents errades. Una altra cosa són els correus electrònics. Revisem bé els correus electrònics abans d'inscriure'ns, sigui a les votacions, sigui a les comissions de treball temàtiques. Recordem bé ficar bé el correu electrònic, si no, no ens arribaran els avisos, ni les contrasenyes, ni els usuaris. Jo crec que és molt important això. Doncs bé, després de la presentació de propostes, que sempre és l'inici d'aquest procés participatiu, tenim l'anàlisi de viabilitat tècnica, econòmica i ambiental. Això és una part interna que de vegades no es veu, no? I són diferents reunions que fem en tècnics designats pels regidors de les diferents àrees de l'Ajuntament, que ens reunim i amb unes novetats en quant al procés de treball dins, que després Andrea ens explicarà, el que fem és que aquests tècnics donen viabilitat o no a les propostes presentades, que recordem que els projectes són després, una vegada han passat les comissions de treball, i donen aquesta viabilitat per a poder passar-les a votació. I aquí és on ve el canvi. Se votarà abans del treball a la comissió, és a dir, l'any passat passaven a les taules de treball convertien les propostes en projectes i després passaven a votació. Enguany serà al revés. Per què? Perquè volem donar-li valor a aquest treball de les comissions tècniques temàtiques. És a dir, el vot avalarà cada una de les propostes, que ara explicaré una miqueta el procés, però el treball de convertir-lo en projecte serà a partir de la decisió ciutadana de la votació, que ahir passarà a la creació d'unes comissions tècniques de treball per temàtiques i ahir és on se treballaran aquestes propostes votades per la ciutadania. Li llevem valor a la votació? No.
simplement la canviem d'ubicació i li donem un altre sentit. Directament aquesta votació el que farà és, com he dit abans, avalar. Però, què passarà en la quantitat de vots o d'avals que tinguen aquestes votacions? Que només passaran a les taules, que tinc el xip encara de l'any passat, no són taules, són comissions de treball temàtiques, amb una puntuació de més del 60%. És a dir, si les propostes sotmeses a votació per a la ciutadania reben més del 60% d'aval, passaran directament a treballar-se a les comissions de treball, que convertiran les propostes en projectes. Qui podrà votar? Pues, evidentment, això continua sent igual que l'any passat, majors de 16 anys, inscrits al cens de la població. Recordem que el nostre procés de votació està controlat pel cens, amb tècnics de l'Ajuntament. I per què és important dir això? Perquè així sabrem que és un procés net i no hi ha cap problema. Recordem també que se pot votar mitjançant web, de forma presencial els dies que més endavant anirem informant, i després també com a novetat tindrem alguns punts distribuïts en uns dies concrets per la ciutat, que després concretarem les dates, on també se podrà apropar la gent per a fer la votació prèvia que després consultarem en les seues dades. Bé, passada aquesta part de la votació, recordem que la votació avala i que va abans de les comissions, una vegada entregades les propostes, nosaltres des del departament i l'empresa IMEDES revisarem totes les propostes presentades, mirarem quines estan correctament. Això sí, propostes. On se poden presentar? Via web en l'apartat de propostes. Exactament com l'any passat. Hi haurà un formulari online on la gent podrà inscriure la seva proposta de forma presencial per entrar al registre o per les tardes en el Centre d'Informació i Assessorament Juvenil, que estarà obert de torn de vesprada per a aquella gent que no puga fer-lo ni per internet ni de forma presencial pels matins. Així podem copar tota la franja horària important per a que la gent tingui opcions de participar. Votació ciutadana, propostes, viabilitat tècnica, votació ciutadana, i aquí venen les comissions tècniques de treball. Aquestes comissions tècniques de treball, on se posarà en comú el resultat de totes les votacions, se crearan o entraran en el que nosaltres hem previst que seran 4 comissions de treball tècniques, temàtiques. Que poden ser 3? Doncs poden ser 3 o podran ser 4, tot dependrà dels resultats de la votació. Ara després també direm quina tipologia tindran. Què faran aquestes comissions? Aquestes comissions hauran de triar 3 propostes o projectes de cada una de les temàtiques. Així el que fem és anar fent una miqueta més menut l'embús, perquè el que volem és que els òrgans de participació ciutadana que ja existeixen des de l'aprovació del seu reglament al 2006 per aquest Ajuntament de Benicarló i aprovat en ple, formen part del procés participatiu. D'esta manera, el que aconseguim és crear tot un engranatge de participació ciutadana que també ens servirà per a utilitzar-lo en altres processos participatius. Per què dic això? Perquè també anem a obrir per primera vegada, després de la seva aprovació, el Consell de Ciutat. El Consell de Ciutat per primera vegada s'obrirà gràcies als pressupostos participatius. També us anirem informant de les dades, de les persones que compondran aquest Consell de Ciutat, i serà molt important dins del procés perquè serà qui analitzarà i farà el seguiment de les propostes i projectes que s'estaran desenvolupant en el procés participatiu, així com un aval per a la ciutadania del compliment d'aquest procés participatiu, dels seus projectes i de la seva continuïtat en el temps. Així que l'anàlisi col·lectiu se farà a través de les comissions temàtiques de treball. En aquestes comissions temàtiques de treball n'hi haurà persones dels consells sectorials temàtics, que recordem esports, cultura, serveis socials, la UP, desenvolupament local, el Consell Agrari, tots els consells sectorials municipals de participació ciutadana, i a banda obrirem per a que la ciutadania pugui participar dins d'aquestes comissions de treball. Després, tot això passaria al Consell de Ciutat, els resultats, és a dir, 3 projectes per cada temàtica, per cada comissió temàtica, passaria al Consell de Ciutat. I una vegada estigui al Consell de Ciutat, ahir se farà el tall econòmic, el famós tall econòmic que sempre dic,
i després, una vegada fet el tall econòmic, se farà públic, d'acord? Evidentment, tots els processos estaran en la pàgina web explicats, en els seus resultats, però com a contingut final i com a prova final del resultat del procés participatiu serà després de passar pel Consell de Ciutat. I ja per acabar la meva part, este és el calendari d'actuacions del procés participatiu, els pressupostos participatius. Com ja he dit, començarem demà amb la mobilització de la ciutadania per a presentar propostes. Després, el que veieu ahir que es diu checklist avaluació de projectes és el que ens explicarà Andrea després. Se farà la viabilitat tècnica, on tots els tècnics de la casa es reuniran per a revisar tots els projectes i propostes. Se farà la votació ciutadana, després passarem a l'anàlisi col·lectiu. Per últim, farà la priorització del tall econòmic el Consell de Ciutat i després presentarem públicament tot el resultat dels projectes. Així que, respecte a les noves dates, recordem, canvia la votació i després sí que hem volgut reduir el que és tot el procés. Incloure-ho dins del mateix any i reduir el procés. Ja ho vaig comentar en una ocasió que la intenció era que tot se quedara en un mateix any, que no estiguera dividit entre finals d'un any i inici de l'altre, era una mica de confusió, Nadals pel mig. Jo crec que ja hem fet aquest pas de poder fer-ho tot en un mateix any i intentar reduir una miqueta i fer el procés una miqueta més intern, no perquè la gent no participe, sinó perquè els agents de la participació ciutadana puguen estar actius. Recordem a la ciutadania que se pot inscriure en qualsevol moment en aquestes taules una vegada estigui habilitat el botó dins de la pàgina web. I ara sí, vos deixo en Andrea que ens explicarà més parts del procés que encara no hem anomenat. Bon dia a tots. Gràcies, Susana, per la teva intervenció i per convidar-nos i donar-nos la possibilitat de participar al procés. Efectivament, com assenyalava Susana abans, nosaltres des d'IMEDES, Junta CREAS, forem l'equip redactor de l'Estratègia de Desenvolupament Urbà Sostenible i Integrat i l'esperit de la DUSI troba que queda reflectit molt bé a la campanya de pressupostos participatius perquè els principis sota els quals es regeix l'estratègia participada de DUSI, principis de governança, de participació, de transparència, d'inclusivitat i de sostenibilitat, queden reflectits i són l'esperit precisament sota el qual s'ha dissenyat la campanya, la tercera campanya de pressupostos participatius de Benicarló. Pel que fa al que ha comentat Susana, repassar sobretot les 4 novetats que hi ha respecte a la campanya anterior. En primer lloc és aquesta checklist que apuntava Susana, en la criba tècnica, diguem que les propostes que presenten a la ciutadania passaran a una criba tècnica on implicarem els tècnics municipals de totes les àrees de l'Ajuntament i en aquesta ocasió el que farem serà dissenyar un checklist per a que els criteris de decisió dels tècnics municipals siguin comuns, atès a qüestions com ara de viabilitat econòmica, de viabilitat tècnica, que s'emmarquen en instruments de planificació municipal. Aleshores seguiran uns criteris comuns per a determinar els projectes que superaran aquesta fase tècnica i que podran tornar a votar o a recolzar o a avalar, com assenyalava Susana, a la votació ciutadana. La segona novetat és precisament el punt de votació ciutadana. Abans es feia després de les taules tècniques o el debat als consells sectorials i ara s'avança. La votació ciutadana tindrà lloc aleshores abans del debat o del treball de les comissions tècniques temàtiques de treball i llavors la ciutadania el que fa és avalar els projectes que després es debatiran o es decidiran finalment a les comissions tècniques. En tercer lloc, la creació de les comissions tècniques de treball com a òrgans de participació és una altra de les novetats. Integraran els consells sectorials com s'ha fet a les campanyes anteriors, però també la ciutadania no organitzada, que no pertany a cap associació o a cap consell, podrà inscriure's a un dels consells temàtics. I ara més endavant explicaré les temàtiques que plantegem a l'espera de conèixer amb detall la tipologia dels projectes aportats per la ciutadania i poder determinar amb concreció quines seran les temàtiques de les comissions tècniques de treball.
I en darrer lloc és l'aparició del Consell de Ciutat com a òrgan vinculant i que donarà recolzament per part de tots els membres a les propostes que hagin superat el treball de les comissions tècniques de treball. Jo passaré a explicar-los ara dins dels punts on la ciutadania pot participar, on i com, no? On pot participar i com pot participar. En primer lloc, la primera fita és la presentació de propostes per la ciutadania. Així començarà el procés. Aleshores, la ciutadania podrà presentar propostes durant el període de compres entre el 4 i el 28 de febrer i de dues formes, tant virtualment a través de la web Benicarló Participa, que estrenarà nova imatge, hem fet un restyling d'imatge i que ara vos explicaré més endavant la nova imatge triada, i físicament també, com al registre d'entrada de l'Ajuntament de Benicarló, a l'estand que trobaran els dies de mercat municipal, els dimecres, i també durant les vesprades només al centre juvenil, al CIAG, al Centre d'Informació Juvenil. Després de la presentació de propostes per la ciutadania, com ja sabeu, vindria la criba tècnica, l'anàlisi i la revisió de les propostes presentades per part dels tècnics municipals de totes les àrees de l'Ajuntament, que amb aquest checklist decidiran quines propostes són viables i quines altres no ho són. En tercer lloc, la ciutadania pot tornar a votar sobre aquestes propostes que hagin superat la fase tècnica a l'Ajuntament. Aquesta votació ciutadana tindrà lloc durant la quinzena compresa entre el 15 i el 26 d'abril i podran fer-ho també tant a la web com físicament. A la web sí que cal apuntar que requerirà, com l'any passat, prèvia inscripció a la web, indicant nom i cognoms, DNI, data de naixement i adreça, per a controlar d'alguna manera que no hi hagi doble votacions o falses votacions. I físicament, quan? Doncs el dimecres de 7 d'abril es preveu una acció de street marketing, ara explicaré això que és lo de l'acció de street marketing, i un estand informatiu als instituts d'educació secundària de Benicarló. El dimecres de 24 d'abril estarem durant tot el matí amb la mateixa acció i un estand informatiu i punt de participació física al mercat municipal. Durant els matins es podrà votar a Governació i durant les vesprades al registre d'entrada de l'Ajuntament també. Després vindria aquesta votació ciutadana en la que els ciutadans avalen les propostes presentades, vindria l'anàlisi col·lectiu, com l'hem anomenat, és a dir, les propostes que superen l'estimació tècnica i que a més siguen avalades o votades per la ciutadania, prèvia inscripció a la web, seran debatudes a unes comissions tècniques de treball. Seran comissions de caràcter sectorial, és a dir, comissions temàtiques, que integraran també els consells sectorials, com l'any passat, però també els principals agents econòmics, socials i ambientals de Benicarló, com ara el que us comentava abans, ciutadania no organitzada que desitja inscriure's. Preveiem 3 o 4 comissions tècniques temàtiques de treball, en les següents temàtiques: territori i medi ambient, economia i ocupació i cohesió social. No obstant això, fins que no coneguem en detall la tipologia dels projectes i aportats per la ciutadania, no serem capaços de concretar les temàtiques de cadascuna de les taules, però preveiem per l'any passat, per l'experiència d'anys anteriors, que podrà anar per ahí. Aleshores, les comissions tècniques de treball en total seleccionaran 12 projectes. Si hi ha 3 comissions, 4 projectes per cada comissió. I si finalment surgen més temàtiques i són 4 les comissions creades, llavors hauran de triar-ne 3 projectes per comissió. I per a participar a les comissions tècniques de treball, com us comentava, caldrà inscriure's a la web indicant a quina comissió vol participar, vol pertànyer, en funció de la temàtica. Recordeu que és www.benicarloparticipa.es. Una altra de les novetats, com comentava, és la participació, la implicació del Consell de Ciutat com a òrgan vinculant. El que es preveu és que els 12 projectes que es trien a les comissions tècniques de treball siguin prioritzats pel Consell de Ciutat fins a assolir aquest fons de contingència de 120.000 euros que tenim. És a dir, serà un procés vinculant, de forma que tots els membres del Consell de Ciutat recolzen l'execució dels projectes triats.
I finalment serà un procés transparent, anirem donant informació a les xarxes socials i també a la web, però no obstant això, igualment que hem fet aquesta presentació per a informar-los sobre l'inici del procés, també farem una presentació pública dels resultats, explicant-los en què culmina tot el procés de pressupostos participatius encetat, presentant-vos tots els resultats durant totes les fases del procés, exposant els projectes que hagin superat cadascuna de les fases i sobretot els projectes finalistes, no? Els 12 projectes guanyadors i la priorització atorgada pel Consell de Ciutat per a dur-los a terme fins a aquest tall de 120.000 euros que tenim. Això seria sobre el on i com. Com s'haureu adonat, com haureu observat, hi ha altres canvis a la campanya d'enguany i és sobretot pel que fa a la difusió i a la publicitat del procés, no? Com anem a transmetre els missatges. En primer lloc, s'ha fet un restyling de la imatge de la campanya de l'any passat, on s'ha donat protagonisme a la ciutadania, s'ha fet una imatge més amable, amb colors molt cridaners, inclusiva, perquè hi ha cartells en què apareix una figura masculina i altra femenina, no? I molt alegre, no? I amb un missatge molt directe cap a la ciutadania, no? I tu què vols? Val? Per altra banda, es preveu dues accions de street marketing que seran un panell i joc de darts, ara explicaré més endavant, i que es preveuen, com he dit abans, per al 17 i 24 d'abril. Es farà una campanya online digital a través de les xarxes socials, de Facebook i Twitter, amb la nova imatge, intentant compartir experiències d'altres municipis, d'altres ciutats que hagin dut a terme processos semblants i d'èxit, però també compartint totes les notícies generades en el marc del mateix procés de pressupostos participatius de Benicarló, inclús d'altres projectes com ara l'EDUSI, amb el qual es poden generar, sens dubte, sinergies. I per últim, farem una campanya també offline, insertant publicitat i preparant notes de premsa, com ara la present roda de premsa. Començant per explicar-los un poquet la campanya gràfica, la nova imatge dissenyada per a la campanya d'enguany, que com vegeu, això el que us comentava abans, el missatge que s'ha triat és molt més directe, i tu què vols, els colors trenca molt la imatge d'aquesta campanya amb la imatge de campanyes anteriors. És una campanya molt amable, molt propera a la ciutadania i es trobareu a partir de demà els cartells a tots els comerços de Benicarló, cartells també al carrer, MUPIs, si passes, per favor. Aquesta és la campanya, la que teniu al roll-up, és la imatge principal de la campanya, però n'hi ha d'altres tres. Com veureu, la figura masculina, la figura femenina, per la inclusivitat i també la imatge del mòbil, perquè sabeu que la campanya, les votacions podran realitzar-se tant des de l'ordinador com d'altres aplicacions, com ara el mòbil o una tablet. La web estarà adaptada als tres formats. I com us comentava, us trobareu cartelleria al carrer, de part a part del carrer, així com als MUPIs també trobareu la imatge de la campanya. Hi haurà el cartell general, que és el que teniu al roll-up, tindrà a més les dates detallades d'on i com podem participar. El que acaba d'explicar estarà també en la cartelleria per tot el municipi. Pel que fa a l'acció de street marketing que vos comentava, el que pretenem és, a través del joc, d'un espai lúdic, convidar a la reflexió ciutadana i animar-los a que participen, però també fer-los pensar-ho una mica un poc. Aleshores, el que hem dissenyat és com una mena de diana que tindrà tres àrees. Per una banda trobaran les zones del nucli urbà, com un mapa il·lustratiu de les zones de Benicarló. Per una altra banda, els eixos temàtics que finalment surten de les temàtiques de les propostes per la ciutadania, territori i medi ambient possiblement, cohesió social i economia i ocupació, com comentava abans, o possiblement seran d'altres, no ho sabem encara. I per altra banda, els projectes proposats per eix temàtic. Aleshores, el ciutadà, la ciutadana que s'apropi a l'estand, que estarà al Mercat Municipal i als IES, podrà tirar un dard, serà un joc de dards, i que tirarà un dard a cadascun dels tres llocs i, lògicament, l'atzar determinarà quina unió o
quin vincle hi haurà entre la zona del nucli urbà, els eix temàtic i el projecte. Però no és més que una invitació a la ciutadania perquè reflexione sobre quin projecte li agradaria que es duguera a terme en una zona del nucli urbà i en una temàtica concreta i convidar-lo a participar, ja que junt a l'estand, junt al joc o l'espai lúdic, hi haurà habilitada una bústia per a que el ciutadà també pugui votar de forma física, com he comentat abans, a banda de la web. Aleshores, al panell, a l'estand també repartiran tríptics que tindran molt a veure amb el joc que plantegem i que donaran informació també sobre la campanya i els projectes que estan en la fase de votació ciutadana i, com he dit abans, l'espai s'ubicarà els dies 17 d'abril als instituts d'educació secundària i el 24 d'abril al mercat municipal. Després, com comentava abans, també estarem presents a les xarxes socials, a online. Aleshores tindrem un perfil, com ja existeix, de Benicarló Participa al Facebook i al Twitter, al qual es podrà accedir també des de la web, estarà vinculat directament. I queda alguna cosa? Ja està. I amb això és tot. Si teniu alguna pregunta per a Susana o per a mi, dic que estem a la vostra disposició.